Benvinguts a La Finestra. Comencem setmana nova i ho fem parlant de cinema, precisament d'una pel·lícula que té segell de casa nostra, gravada a casa nostra i signada per algú doncs, molt vinculat al territori, concretament un veí de Sales de Llierca, en Jordi Ardi. Jordi, benvingut. Hola. Et coneixem per l'organització de la mostra de cinema Coaestio. Sí. Com has arribat a dirigir una pel·lícula pròpia? Bueno, de fet, sempre que tarda el cinema, durant molts anys, he llegit sobre cinema, he vist cinema, he escrit sobre cinema, i em faltava una miqueta doncs, fer una pel·lícula, un llargmetratge. Per tant, tot autodidacta en el teu cas, sí, o no? Sí, sí, tot autodidacta. De fet, bueno, sí, vas veient cinema i vas veient com funciona doncs, la planificació, el muntatge, i de fet, també fent la pel·lícula aprens moltes coses. Sí, sí, ha estat bastant tot autodidacta, amb gent que en sabia també, amb companys i amb amics que sabien d'edició. Tu coneixies molt de cinema, has vist molt de cinema. Sí. Què tenies ganes de portar precisament a aquest món? Bueno, de fet, no és res especialment rellevant, és simplement... Doncs, una història. Una història, sí, una història pròpia, ja està. De fet, la pel·lícula es basa en un relat breu de la Bego Olives, que és la meva companya, que va publicar un recull de contes, i aquest conte precisament em va semblar molt bonic per portar-lo en pantalla. I ho vam provar, i ho vam intentar, i va sortir endavant. És un conte que es diu La petita fera. Sí. Què més ens en pots explicar, sense desvetllar gaire què és aquesta criatura? Bueno, de fet, La petita fera, la història en si és la història d'un personatge que viu al camp, a una masia, viu sol, és un home solitari, i que un dia sent a les golfes de casa sent uns sorolls. No? I va investigant i es dona compte que està allà hi ha un niu d'una fera estranya i intenta descobrir què és i què significa. Per tant, té una mica de fantàstic aquesta història. Sí, sí, sí. De fet, per mi és molt important, és el gènere que més m'agrada, el fantàstic. Comentàvem, el cinema en si mateix és un artifici. Tu expliques una història inventada i has de fer creure a l'espectador que allò és de veritat. I el bonic del fantàstic és que portes aquest artifici fins al límit, no? És a dir, fer creure alguna cosa impossible. Però també tècnicament pot ser més complicat de fer, no? Sí, sí, és complicat de fer, però és un repte també. I no és tant els efectes especials, sinó és una mica com tu planifiques la pel·lícula. Segons quin plànol utilitzes o segons quina consecució de plànols, fas creure a algú en una cosa que no existeix. Parlant de planificació, Jordi, tenies clar que La petita fera havia d'estar ambientada a la Garrotxa? Sí, evidentment. És que només el fet de fer-lo a casa, a Sales de Llierca, ja és de la Garrotxa. La gent que hi surt són els veïns, són els amics, són els companys, i d'alguna manera, només posant la càmera allà, ja veus que és la gent de la Garrotxa. Mm. No té més. Parla'ns també del repartiment, Jordi, perquè, a més, sí, la persona que protagonitza aquesta pel·lícula, tristament, no podrà ser-hi en aquesta estrena. No, no. Bueno, de fet, és un amic, en Joan Anton Donadeu. De fet, quan... ens coneixem de fa molts anys i vivia a Santa Pau. No havia estat mai actor, però tenia un rostre molt expressiu, una persona que era molt expressiva. Va morir el març passat, just abans de que ens confinessin, ens vam prometre ell i jo que jo faria una pel·lícula, la meva primera pel·lícula, que és una cosa que feia molts anys que volia fer, i que ell seria el protagonista. Ens vam llegir el conte, li va agradar, i durant més d'un any vam estar filmant, i va venir cada dia, i ens va ajudar, i malauradament va poder veure la pel·lícula, evidentment, muntada, la van passar els catòlics així amb amics, i bé, va quedar molt content. Malauradament doncs, no podrà veure aquesta estrena que farem al Cine Olot. Dius que va durar un any el rodatge de les gravacions. Suposo que sí, ha anat fent en moments doncs de tot un any, no? No, clar, clar, quan podíem. Clar, tothom tenia les seves coses, les seves feines, les seves històries. És una pel·lícula feta per amor a l'art, vull dir que ningú va cobrar, i ho vam fer per les ganes de fer-la.
que els estic molt agraït a tot l'equip. De fet, érem, els volia esmentar. És una història molt mínima. Érem tres de l'equip tècnic i tres de l'equip artístic. Érem sis persones. El director, després l'Andreu Nebot era l'operador de càmera i el muntador. El Julià Ruiz era el sonidista i el músic. Després hi havia el Joan Anton, que era el protagonista, l'Enric Francesc i l'Eli Robles, que eren els altres dos actors. I només amb sis persones, quan podíem, vam acabar filmar-la, muntar-la, editar el so, posar la música... És un procés molt llarg, però també molt bonic. Tot i haver-ho fet amb aquestes condicions, això que dius, mínimes i quan podíeu, com sempre que es fa una cosa per primera vegada, es recorda i es fa amb carinyo, no? Sí, no, evidentment, evidentment. Estic molt content de l'experiència. També vaig dir que vam patir tots molt, per moltes històries, vull dir. Quan crees alguna cosa, doncs sempre hi ha moltes emocions de flor de pell i hi ha, doncs, hi ha enfados, hi ha reconciliacions, i al final l'important és que surt endavant i que és una pel·lícula, crec que, prou digna com per veure. Que va ser intens. Va ser molt intens tot i va ser molt bonic. I estic molt content d'haver-ho fet amb el Joan Anton. I, de fet, la pel·lícula que passarem el dia 22, vull que sigui també un homenatge per ell. Segur que sí. De fet, Jordi, han parlat de La petita fera com una pel·lícula contundent i de pur cinema. Són paraules de Miquel Escudero, un crític que vosaltres a la sinopsi de la pel·lícula l'heu inclòs, aquestes seves paraules. Com t'arriben a tu? Perquè, de fet, és una resposta a la teva obra. Sí, és una resposta maca, sí. De fet, suposo que el fet que sigui pur cinema, el concepte aquest de pur cinema, obeeix a que la pel·lícula no té diàlegs. Aleshores, tot està fonamentat en l'acció dels personatges, en la seva expressió, en el so, i vas entenent perfectament la pel·lícula sense necessitat de que diguin res. De fet, quan parlen en la pel·lícula no els sents parlar, els sents de lluny, però entens quina és la situació que s'estableix entre els personatges. Totalment buscat aquesta manera de relacionar-se entre els personatges. Sí, perquè de fet el cinema és explicar una història amb imatges, no? I diguéssim, portar-ho al límit és precisament que sigui la imatge la que explica la història. Per tant, creus que l'espectador que vingui el dijous al Cineclub es trobarà una cosa molt diferent? Sí, però no s'ho passarà malament. És una pel·lícula que, quan l'hem passat, a la gent li agrada i s'hi enganxa. Vull dir, no és avorrida, no és una pel·lícula avorrida. Té un punt lent al principi, però va agafant ritme i la gent que vingui s'ho pot passar bé i quedarà sorpresa del que es pot fer sense realment dir res, és a dir, dir-ho amb les imatges. De fet, Jordi, després d'aquesta primera aventura ja estàs embarcat en una segona. Explica'ns. Sí, ara estem allà amb la gent, amb part de la gent que vam fer La petita fera i amb altres amics. Estem fent una altra pel·lícula, estem filmant una altra pel·lícula, estem ara. Suposo que l'acabarem a finals de febrer de filmar i a muntar-la, imagino que cap al març estarà muntada i editada el so i el color i tot. És una història... Bueno, també ho fem tots per Amor a l'Art, és un col·lectiu de gent que ens reunim dos cops per setmana i filmem. Molt bé. Suposo que a l'hora de promocionar després el treball final està una mica fora del que són els grans circuits del cine, també deu ser difícil. Sí, és complicat. Per una banda, el tema de la pandèmia també no ajuda, vull dir que no pots estrenar-la a llocs, no hi ha molta possibilitat. En aquest sentit, agraeixo molt al Cine Club d'Olot que ens passi la pel·lícula. I sí, suposo que és complicat de trobar algun lloc on passar-la. Esperem que quan la passem al Cine Club gent vegi que es pot passar a altres bandes i que es pot veure i que és una pel·lícula molt entretinguda, no malgrat tot. Esperem que sí. A les 8 del vespre, el proper dia 22, al Cinema Olot, estrena de La petita fera. Abans ens deies que volies que fos també un homenatge amb en Joan Anton. Com es planteja aquesta presentació, a més de la projecció de la pel·lícula? Bueno, farem l'equip que vam fer la pel·lícula, farem la presentació i direm unes paraules pel Joan Anton. No sé si seré jo qui les farà o algú altre, però m'agradaria en tot cas que
bueno, que de fet més de la meitat de la pel·lícula és el Jon Anton, el seu esforç en ajudar-me a fer-ho, en creure en mi i en seguir-me i en fer-ho també, perquè ho fa molt bé, ho fa molt bé. Doncs moltes gràcies, Jordi, encantats també de poder fer difusió d'aquesta vostra obra conjunta, teva i d'en Joan Anton també, i les que vinguin. Per tant, molta sort, de moment, amb La petita fera i amb els projectes futurs. Gràcies. Gràcies, Paula. Gràcies. Gràcies a tu.